L'Arnau, en Quim i en Lluc tenen una pregunta. A veure. Sí, que hi ha l'Arnau, que ara fa unes setmanes va fer de Francesc Mauri. Ui, quina gràcia. Que bé que ho ha fet. La millor imitació Sí. que hem sentit en aquest programa. Sí, que estic molt agraït que em diguis totes aquestes coses, perquè em vull dedicar a això de l'humor i això, perquè el meu objectiu a vida és treballar amb Antoni Soler cada dijous al Polònia. Doncs no sé si serem a temps, No, és que això va just, Va just, però bueno, he fet un treball de recerca molt interessant, que l'humor al pas del temps i això, i he fet un vídeo de 40 minuts que he anat imitant gent. 40 minuts? Sí, he fet com un ciència ficció. No s'hi posa per poc, eh? No. T'he passat un tall de veu. Pot ser que d'imitar molt el Francesc Mauri t'hagi quedat una mica la cadència quan parles, ja? No, una mica sí. Perquè si t'hi fixes en Mauri és... Ja ho saps, que és aquesta veu una mica més arrossegadota. A l'àudio no es veia, però fica també aquesta boca una mica així. El Mauri el fas molt bé, el Mauri... I també un amic teu, Peyu, l'Albert Pla. L'Albert Pla, sí. Sí, aviam. L'imites, també? També? Aviam. És nou, això, eh? Té com aquesta veu així i va com tot el dia que no sap el que fa i aquesta cançó, no sé, per exemple. Bé, m'agrada més en Mauri, perquè... Ja ho entenc, perquè... No, és el plat estrella, diguem. Mauri ens agrada molt. Espectacular. És el plat estrella. Què esteu fent els tres junts aquí davant d'una bandera? Que sembla una bandera confederada, que sembla que estigui a punt de demanar un rescat. No pregunto, no. A l'estrella dalt. Perfecte. Doncs, escolta'm, una mica més de Mauri, sisplau, pot ser o no? Sí? Què vols que et digui? La previsió d'avui, ja està. Sí. Doncs avui tindreu unes temperatures una mica més suaus que la resta dels dies, pujarà una mica l'humitat i a la zona de Tarragona podria haver-hi algun mínim de precipitacions, però bé, això és tot per avui, més informació al 324. Magnífic. Per favor! Quins artitazos que tenim avui, eh? Meravella. Entenc que no volíeu preguntar res, només veníeu a... Jo et volia demanar una cosa. Vinga, aviam. Mira, ara que estàvem fent aquestes imitacions d'en Cabo, doncs jo sabia que tu feies de Garrí. De Garrí. I m'agradaria que ens expliquessis més o menys com ho feies. Bueno, ja es va fer en aquest programa i... Ja vam rebre diverses queixes de grups animalistes. Sí. I també em sap greu que després d'estudiar 4 anys de comunicació audiovisual la meva carrera es redueixi en saber imitar un porc, no? Després, 4 anys de comunicació audiovisual passat per l'Institut del Teatre. Sí, senyor. Vaig passar-hi només una setmana. Vas veure algú, Vaig durar una setmana. Vaig fer l'examen teòric i quan feia una setmana que feia el pràctic dic, Dios, ja ens veurem. Bueno, just ja tornaré quan ho hagueu arreglat. Te va arribar just per fer el Garrí, no? No vau començar amb persones, amb animals, no? Faig el Garrí i ho matem aquí. Va, matem el Garrí, eh? Matem el Garrí. Matem el Garrí, no el porc, eh? La tècnica és molt fàcil, el dit a la boca i...